Molt bon dia. Com dius, el govern format l'estiu de 2015 per al PI, per al PSOE i per Volem Sant Lluís, l'agrupació d'esquerres de la Vetlesa Montse Morlà, és molt més que un matrimoni malavingut. Ho reconeixen les tres parts després de la successió de petites crisis que han duit a la situació actual i que es tradueix en dos fets. La comissió de seguiment del pacte, que es va constituir fa un any per intentar reconduir la mala relació entre els socis, fa mesos que no es reuneix. I fa ja dues setmanes que un dels socis, que el regidor Llorenç Carretero del PI, no acudeix tampoc a les reunions de l'equip de govern. I és precisament el PI el que aporta el setè regidor que dona i lleva majories, el qui té la clau de la governabilitat en el consistori. L'executiva insular del partit analitzarà demà la situació creada després que els regidors de Volem Sant Lluís, l'assemblea de Volem Sant Lluís, hagi donat llibertat a la Vetlesa i als seus regidors a poder rompre el pacte de govern amb el PSOE i amb el PI. I amb aquestes, el PP des de l'oposició s'ofereix a governar. El portaveu i Balla, Tobal Coll, ha recordat avui matí en declaracions a IB3 Ràdio que és el PP el partit que té més regidors, 6 regidors, i que per tant el que podria governar eventualment el consistori. Mentre la Vetlesa, a qui els seus socis culpen directament de la situació creada, continua meditant què fa, com recondueix la situació actual. A finals de setmana sabrem finalment com acaba aquest nou episodi de crisi a Sant Lluís.